Doncs en Hawaii m'ha presentat molt bé, moltes gràcies. Això sóc la Rosa, de recurrentes.com, i avui us porto una xerrada amb els bàsics del disseny per membresies, que té com certes especificitats respecte a altres llocs web. I a més, amb alguns estratègies, truquets, perquè siguin el màxim d'efectives i perquè estiguin molt dirigides a aquest públic que vol formar part de la membresia. Sempre dissenyo per WordPress, així que serà tot general, bàsic, però està enfocat en aquest CMS. Aquí la frase. El disseny és la clau mestra que impulsa una experiència única i memorable pels usuaris. Això és clau en les membresies perquè què busquem? Que les persones utilitzin aquesta plataforma. Un lloc web de membresia, jo vaig dir en membresia, no és correcte en català, ho sé, és lloc web d'afiliació, però em sona tan malament que direm membresies o membership, d'acord? Així ens entenem tots. Doncs el que fa diferent un membership d'un altre lloc web és que precisament tens una part restringida, una part a la qual només té accés aquest soci, aquest membre, aquest subscriptor, després d'haver pagat una quota normalment. També pot ser que sigui un accés gratuït, però hi ha un accés restringit i això fa que tingui aquesta peculiaritat. Llavors, després us parlaré dels diferents tipus de membresia, però precisament n'hi ha unes de molt concretes, de fet les més esteses, aquí a Espanya almenys, que són les de formació, les que contenen cursos, continguts. Llavors, és molt important que aquesta part de contingut la utilitzi aquesta persona que s'ha subscrit a la membresia. Per tant, necessitem un lloc web que sigui molt usable i que permeti que aquesta persona trobi allò que està buscant i a més quedi molt contenta, perquè això farà que vagi repetint aquests accessos, utilitzi la plataforma i nosaltres, com a creadors de la membresia, com a gestors o si són els vostres clients, doncs puguin tenir aquesta fidelització de clients, no? Que puguin anar mantenint aquests subscriptors a dintre del membership. I en aquest punt el disseny és fonamental, perquè pot ser que un dels motius pels quals una persona cancel·li una membresia sigui precisament tot el contrari, no? Que no trobi allò que està buscant, que no trobi els continguts, que cada vegada que hagi d'accedir i fer alguna acció dintre del membership sigui tan difícil, doncs que decideixi borrar-se. O que arribi i digui, ostres, és que està tan desendreçat, trobo tant contingut, però és que, puf, quin agòbio, quina angoixa, ja no sé per on començar, també me'n vaig a cancel·lar perquè no l'estic utilitzant. Doncs no busquem això, busquem una experiència d'usuari extraordinària i us donaré uns quants tips durant la xerrada. El disseny és imprescindible en les membresies, com us deia. Per què? Perquè ens ofereix aquesta experiència d'usuari optimitzada, fa que aquesta persona vulgui tornar a entrar a la plataforma i la vulgui utilitzar. També un bon disseny, una bona estructura, una bona presentació fa que tingui aquesta part de confiança i de credibilitat per a aquesta persona. Recordar també, una cosa és vendre un producte, un servei puntualment, té certs requisits, l'altra és vendre-ho de forma recurrent. Aquí necessitem també tenir major presència i major credibilitat perquè ens comprin recurrentment, en aquest cas. Sempre parlo en el punt del disseny web que sigui que converteixi, que vengui i en aquest cas en les membresies doncs que capti i a més retingui aquests subscriptors i segueixin utilitzant la plataforma. Un altre punt del disseny és que ens diferencia de la nostra competència. En aquest cas doncs podem integrar la identitat visual, la podem fer més cridanera i podem captar l'atenció cap a la nostra plataforma. També un altre punt imprescindible és que facilita aquesta participació, aquesta interacció de l'usuari amb la plataforma, precisament. És el que us comentava, sobretot en les plataformes de membresia de contingut. El contingut estarà dintre d'aquesta plataforma, dintre d'aquest lloc web fet en WordPress. Per tant, busquem que aquesta persona l'utilitzi, que sigui fàcil d'accedir, sigui usable i ho utilitzi, perquè és l'eina, no? És on s'està executant aquesta oferta, aquesta promesa que hem plantejat com a creadors de la membresia. Un punt també fonamental és que aquest membership, aquesta membresia dissenyada en WordPress, doncs s'adapti a tots els dispositius, perquè a dia d'avui no només els consultem a través de l'ordinador, sinó que precisament hi ha plataformes o hi haurà membresies que es consultaran molt més a través d'un mòbil. Per exemple, plataformes d'entrenaments dirigits, de pràctiques de ioga, per exemple, doncs que tu puguis tenir aquesta classe, treguis el teu mòbil com a usuari i puguis tenir una interfície adaptada al mòbil i puguis practicar aquest esport des d'allà on ho necessitis.
En resum, el punt aquest del disseny és fonamental, tenir un bon disseny, una bona estratègia de disseny que estigui ben desenvolupat, ara veurem quins punts tocar, doncs per fidelitzar i captar aquests subscriptors, que és la diferència que tenim respecte a altres llocs web. Normalment, en un e-commerce, per exemple, doncs, sí, has d'ensenyar molt bé el producte, també hi ha el punt de les làndics de captació, de venda, però no es repeteix aquesta venda o no es repeteix aquest accés recurrent precisament per consumir la membresia. En aquest cas sí que ho tenim en un lloc, en un membership, no? Tenim aquest accés recurrent o aquesta venda recurrent. Clar, els subscriptors al final són persones, o sigui, són persones com nosaltres, que tenen certes necessitats, tenen certs problemes, tenen inclús certs desitjos, no? De d'oci. Per exemple, Netflix és el membership més extès que coneixem tots. Doncs allà busquem entreteniment, busquem esbarjo. Doncs com a usuaris pot ser que ens subscrivim a aquesta plataforma. Pot ser que estiguem buscant una formació per aprendre a desenvolupar-nos en algun punt. Per exemple, doncs vull aprendre WordPress o vull aprendre sobre desenvolupar codi de forma avançada, doncs tenim la plataforma d'en Nawai, doncs podríem entrar allí, ens podríem subscriure, ser alumnes i consumir aquests continguts. Llavors és fonamental saber què necessita la nostra audiència per tenir clar com l'hem de dissenyar. Saber quins són aquests problemes que tenen, aquestes necessitats o inclús aquests desitjos, perquè puguem plasmar-ho en aquest disseny i facilitar al màxim tot aquest punt de com crear aquesta membresia, no? De com dissenyar-la. En aquest cas, el més fonamental és ajudar a trobar aquesta solució, aquest problema o aquest neguit que té el nostre usuari, no? Tenim una audiència, tenim un usuari, un públic objectiu que hem més o menys definit i sabem que té un problema en concret. Llavors nosaltres, com a creadors d'aquesta membresia, o si l'esteu creant doncs, pels vostres clients, doncs tindreu aquesta solució. I aquesta solució pot ser en diferents formats. I aquí és quan entren els tipus de membresia, que m'ha semblat, com que en Nawai em va comentar que sí que més o menys hi havia aquest interès de saber quins tipus hi ha, els podem revisar. Aquí podem tenir una necessitat que es resol a través del nostre servei. Per exemple, jo sóc dissenyadora web, doncs puc ajudar-te a dissenyar la teva plataforma. Doncs aquí tenim un servei que pot ser puntual, et faig el teu disseny i ja està, o precisament sí que pot ser recurrent, doncs perquè a part de fer aquest disseny, doncs potser faig el manteniment web d'aquesta plataforma que he dissenyat. Doncs aquí tindríem aquest primer tipus de membership, que és el de servei. De fet, a mi m'agrada parlar-ne i posar-lo com a primer exemple, perquè com comentava, normalment tenim al cap aquestes membresies de contingut, no? Aquestes col·leccions de cursos, inclús en format d'acadèmia. I en canvi tenim altres tipus molt més a l'abast, precisament dels que estem aquí, doncs tots tenim el nostre negoci o estem en camí de tenir-lo, tots oferim els nostres serveis, potser de forma puntual, però possiblement els podem productitzar, els podem paquetitzar en una oferta, ja en un paquetet, en un producte digital, i els podem oferir de forma recurrent. Aquí el que comentàvem, per exemple, màrqueting, doncs possiblement hi hagi algun servei que tu ja ofereixes de forma recurrent mes rere mes. Doncs això ho podries paquetitzar, ficar un preu tancat, no? I vendre'l de forma recurrent. Tenim un membership de servei i estàs solventant aquest problema d'aquesta persona de forma recurrent. El següent tipus és el de contingut. També com a professionals, possiblement tenim certs coneixements que no tenen altres persones. I podem haver començat, havent fet aquest servei de forma puntual, inclús de forma recurrent, i ens n'adonem que, home, doncs mira, doncs podríem fer un curs o certs continguts de forma recurrent que faria que aquesta persona ja no ho necessités a mi, sinó que n'aprengués ell i pogués desenvolupar-se. Doncs també estem resolent aquest problema d'aprendre a fer alguna tasca en concret. Doncs aquí tenim les de contingut, que si hi ha acadèmies de tot tipus, com deia, doncs d'esport, practicar esport a casa, des de fitness, ioga, pilates, tenim acadèmies de com aprendre qualsevol de les nostres disciplines, disseny, doncs, experiència d'usuari, UX. Aquí tenim aquest pagament recurrent a canvi d'aquest contingut recurrent. Aquí sí que WordPress és clau en aquest tipus de memberships, perquè com us comentava, al ser un gestor de continguts, el contingut el tenim allí dintre, o sigui, és quan accedirem a aquesta plataforma que podrem tenir accés a aquests continguts restringits. I aquí WordPress sí que ens ajuda molt a crear aquest espai, no? Aquest espai peculiar dintre del lloc web de membresia o de subscripció.
Un altre tipus de membership és el de comunitat. Allà dintre podem tenir, en aquest lloc web, pot ser contingut o pot ser precisament aquesta comunitat, que en WordPress estaria en format fòrum. A dia d'avui sembla que és com així molt... sembla vintage i sembla una mica obsolet, però hi ha certs tipus de membresia en comunitat, en fòrum, que funcionen molt bé. Per exemple, les de finances. Doncs allà dins tens un espai controlat, tancat, en el que tu pots controlar qui accedeix i qui no, òbviament després del previ pago o després de les normes que tu hagis marcat com a gestor del membership, però que tens aquest espai privat i controlat i un espai segur. I la gent l'entén molt bé, també si es ven bé, doncs aquests fòrums, que sembla una mica obsolet, doncs tornen a tenir certa tirada. També podries tenir un format, com comentàvem abans, no? Tenir un Telegram, també pots tenir un Telegram privat, pots tenir un servidor de Discord, pots tenir inclús grups de WhatsApp. Les comunitats les pots muntar on tu vulguis, llavors també es pot gestionar aquest accés o aquest pagament recurrent per poder accedir a la comunitat des d'un WordPress. Però aquí complicaríem una mica més el concepte. Quan tenim un fòrum dintre de la web, allà sí que a més es pot automatitzar amb un plugin de membresia, tenim la comunitat a dintre. Però és un altre tipus. Si en aquest cas tu com a gestor del membership vols crear aquesta membresia i per exemple la teva fortalesa és solucionar aquest punt de contacte entre persones, en aquest cas ets bo doncs, en un tema en concret, has detectat que al teu voltant hi ha certa audiència que et segueix i potser et demanen precisament tenir contacte entre ells. Per exemple, un grup d'emprenedors que diu, ostres, molt bé, jo et segueixo a tu doncs, perquè m'estàs ensenyant diferents tècniques de màrqueting. Però alhora doncs, m'agradaria tenir contacte amb altres persones que siguin com jo doncs, per fer aquest networking i tenir aquestes relacions, teixir relacions entre nosaltres. Doncs tu ets la persona que dinamitza aquesta comunitat, que inclús la moderes, la fomentes, i ets la persona pegamento, la persona vitamina, no? que mou tot aquest punt. Doncs tenim aquest altre tipus, el de comunitat. L'últim tipus, abans d'entrar en aquest mix, aquest híbrid, és el de producte. Aquest el deixo sempre pel final, perquè en aquest cas, aquest tipus de membership és en el que tu ofereixes un producte físic de forma recurrent. Això és ideal si tu ja tens un e-commerce, si tu ja tens un stock, o tens un soci que tingui aquest estoc i pots oferir-lo de forma fàcil i recurrent a aquestes persones. Aquí hi ha molts productes, des dels de primera necessitat, per exemple, jo sempre fico el mateix exemple, però porto lents de contacte, doncs a mi si el meu òptic em diu, mira, et faig un paquetet amb els líquids del mes, més les lentilles del mes, i te'ls vaig enviant recurrentment a canvi d'aquest pagament, doncs seria la persona més feliç del món. Però clar, aquesta persona ha de tenir aquest producte i me l'ha de poder oferir de forma fàcil i de forma recurrent. Tenir aquest estoc, a més tenim tot el tema dels enviaments i de més. O sigui que és un tipus, també existeix, perquè ho sapigueu, però és més difícil d'engegar si ja no tens aquesta infraestructura inicial. Amazon està fent això, molts productes tu veus que els pots comprar de forma recurrent, precisament també et fa un preu amb un cert descompte, perquè ja dona per descomptat doncs, que precisament amb aquesta recurrència doncs, també té aquest client garantit diverses vegades. I al final tenim aquest híbrid, que és el que podem barrejar diversos tipus. Normalment sol passar això, que tu comences amb un membership de contingut, per exemple amb els teus cursos, les teves formacions, que vas oferint de forma recurrent, les pots oferir inclús en directe, tenir aquestes reunions on es troben tots els alumnes, i allà veus que comença a germinar certa necessitat de contacte, no? A part d'haver-los resolt el part de formació, veus com hi ha aquest punt de contacte amb tu o de contacte entre ells. Doncs aquí tindríem aquesta part de continguts més aquesta part de comunitat en la que tenim aquest punt. També pot ser que sorgeixi la part de servei, de que tu tinguis aquesta part de continguts recurrents i a més doncs, ofereixis el suport doncs, de dubtes, problemes que puguin tenir mentre estan aprenent o estan aplicant allò que els ensenyes dintre de la membresia de contingut. Aquí seria aquesta part de servei, perquè el suport tècnic o el suport de preguntes o respostes s'assembla bastant a aquesta part de servei si no està automatitzat o si no està delegat en un altre equip de col·laboradors. Nos tindríem aquesta part de contingut més servei. I com us podeu imaginar, podeu anar barrejant diferents tipus o inclús tenir una membresia on estiguin els quatre tipus. Que tinguis un producte, per exemple, una selecció de formatges vegans, fico aquest tema perquè també aquest punt pot ser que tinguis el producte, l'ofereixis i envies de forma recurrent,
a més, tingui certs continguts referents a aquest producte, per exemple, receptes, que tu les ofereixis també de forma recurrent als teus subscriptors, als teus membres, socis, i a més, doncs, hagis muntat una comunitat de fans dels formatges vegans. I m'estic deixant el de servei. Doncs mira, també pots obrir aquesta línia d'atenció recurrent sobre dubtes que puguis tenir. O pot ser que tinguis un servei d'assessorament a altres negocis que vulguin muntar també doncs, aquest producte, no? Al voltant dels formatges vegans, doncs vulguin muntar aquest negoci, doncs també els hi podries donar aquest assessorament. És un cas molt extrem que uniria els quatre alhora, però perquè veieu que no és tan senzill com és d'aquest tipus és de l'altre, sinó que neixen diversos mix i sinergies. Dir, amb l'experiència que tinc fins avui, que si s'està començant en el parc de membresies no cal embolicar-se, és començar per la primera que el primer tipus en el que tu vegis que sí que pots resoldre aquesta necessitat de la teva audiència, llançar, validar, i al cap d'un temps, si veus que hi ha aquesta necessitat precisament d'afegir algun altre tipus o alguna altra línia de negoci dintre la mateixa, ho facis llavors, que no ho facis de sortir amb el super membership, amb tot i no haver comprovat si hi ha interès en la teva audiència, en el teu públic. Perquè també, al igual, pots haver-te dissenyat una membresia estupenda, una superprogramació, però si no has validat aquesta idea, possiblement allà dintre no hi hagin subscriptors, i és el que no busquem. Precisament busquem que siguin en llocs web que es facin servir, que venguin i que se sustentin, per tant, que siguin rentables. I el punt, aquí hem vist què necessitava aquesta audiència, que és aquest, té aquest problema. Nosaltres li oferim aquesta solució, en aquest cas en format de membresia. I tu què necessites com a creador, com a gestor d'aquest membership? En aquest cas, doncs necessitaràs aquesta audiència a qui comunicar que tens una fantàstica membresia. Llavors, dintre d'aquest lloc web fet amb WordPress, tindràs aquestes pàgines de captació. Per exemple, doncs, amb l'estratègia que tu facis servir, doncs, aquesta captació d'emails, per exemple, perquè tu puguis comunicar tots els serveis o tot el membership que tinguis per aquestes persones. També necessitaràs aquesta part de captació de clients directament per la membresia. Això hi ha diverses maneres de fer-ho, es pot fer directament des de la web, es pot tenir una seqüència d'emails, ja no entro aquí, no és el meu core, però seria aquest punt. Tu necessites doncs, tenir aquestes pàgines preparades per preparar l'audiència, per captar leads, per vendre directament, o també la part de fidelització, que això és el que passa dintre del membership. La retenció, fidelització, és allò que treballes quan la persona ja t'ha pagat, forma part de la teva membresia, i el que tu et preocupes és que precisament vulgui formar-ne part el màxim de temps possible. O sigui, que tu li puguis seguir solucionant aquest problema de forma recurrent a canvi del que ell et vagi pagant mes a mes, any a any. I aquesta part de fidelització veurem com el disseny és bastant important. En el punt més tècnic de WordPress m'ha agradat afegir on crear aquesta membresia, perquè això moltes vegades ens ho pregunten. Ho creo amb un domini nou, que precisament ja dono per suposat que una persona ja té el seu negoci, inclús pot tenir la seva marca personal ja treballada, per tant, és en aquell punt en el que ja té uns ingressos i vol afegir aquesta pota de membresia. I moltes vegades es planteja aquest dubte, d'on ho creo? A la web que ja tinc? En el meu domini, busco un domini nou, què faig? Jo en aquest punt sempre aconsello que aprofitis el que tinguis. Si tu ja tens una marca posicionada, jo aprofitaria aquesta marca, perquè si en crees una de nova pel membership, és aquest esforç de crear aquesta nova marca, de també difondre-la, de crear aquesta audiència al voltant de la nova marca. Llavors tenim dos punts. Decidir que aquest domini principal, que fins a dia d'avui doncs, potser estava dedicat a la venda de serveis, doncs plantar la membresia a la pàgina d'inici i continuar a partir d'aquí i explicar que és el teu membership, o es podria fer un subdomini, que en aquest cas tindríem aquest club.elteudomini.com. També és una altra forma. Aquesta segona forma és ideal, ho he aplicat amb molts clients, quan t'arriben amb una web que precisament ha fet una altra persona o s'han creat ells mateixos, en la que no tens gaire control, en la que no saps gaire per on començar ni per on ficar-te, i precisament en un punt el que no saps si aquesta membresia tindrà molt recorregut o no. Llavors, en un subdomini és molt pràctic, perquè ja és molt fàcil d'entendre pels usuaris, però ho estàs tractant com una web a part. Estàs començant de zero i, a més, amb unes bones pràctiques i una bona estructura inicial. No estàs heretant vicis o males pràctiques anteriors.
sí, que tindríem aquest punt. Decidir si la fem domini principal i és membresia.com o si la fem en un subdomini, en aquest cas membresia.elteudomini.com. Doncs ara ens fiquem en la part més tècnica, que per això estem en una meitat de WordPress, i parlarem d'aquests temes, d'aquests themes de WordPress i dels plugins que fan falta per crear una membresia. També, aquí el dubte normalment és com escollir aquest tema, precisament. El tema és la coneguda com a plantilla de WordPress. Dir que a dia d'avui jo m'atreveixo a dir que vas al repositori de WordPress, de fet avui al matí ho he repassat, i diria que amb el 2024 pots muntar un membership sense gastar ni un duro en cap theme premium, afegint els gestors de blogs, els patrons que necessitis i afegint precisament doncs, els plugins, en aquest cas un plugin de membresia, i els plugins que potser t'ajudin a extendre no, aquestes funcionalitats com pot ser doncs, obtenir un accés diferent per a aquests usuaris, tenir diferents menús. Per això, sense complicar-te molt, sense haver d'invertir en un theme premium, pots començar. Themes premiums que a vegades pot ser que no estiguin del tot ben programats, que a vegades pot ser que hi hagi alguna funcionalitat que ens faci locking i que ens faci la punyeta més endavant. Themes que a vegades allò és quan necessites perquè hi ha algun problema, alguna cosa, no hi ha suport, o sigui, hi hem pagat per aquell plugin, per aquell tema, i ens trobem que no tenim aquest recolzament. Precisament busquem això, no? Tenir un tema ben programat, que no tingui funcionalitats que ens facin la punyeta i que tinguem d'aquest suport, si és el cas. Si és gratuït, precisament el repositori de WordPress jo crec que passa en certa revisió que els temes que estan allà penjats donen aquestes garanties. Si és de pagament, sobretot que tingui aquests punts, no? Aquesta lletra petita que la tinguem solventada, perquè si no, no sé per què carai estem pagant. I aquest punt també, clar, on trobar els temes seria en aquest repositori i també pot ser doncs, que siguis un desenvolupador web que et dediquis precisament a vendre temes de WordPress, doncs buscar aquest que encaixi més en el que estàs buscant i precisament doncs, preguntar fins i tot en aquest desenvolupador si està preparat per crear una membresia. Normalment, estan tots, s'integren amb els plugins habituals, però no està de més poder-ho demanar. També pot ser que tinguis un framework, nosaltres normalment els desenvolupem amb Genesis, en aquest cas també tenim en comú amb en Hawaii, però aquest ja no seria gratuït, aquí tenim un punt de pagament. No? Però bueno, pot ser que els programis tu mateix, pot ser que simplement implementis un tema que t'hagis trobat al repositori. Dic que és aquest punt, si està ben programat, no tens funcionalitats i pots demanar algú o si tens algun problema, integrant amb qualsevol plugin de membership, podem començar a muntar aquesta membresia amb WordPress. Entrem en aquestes extensions, en aquests plugins. Clar, el plugin de membresia el que ens fa precisament és processar aquests pagaments recurrents de forma automàtica, que no haguem de fer nosaltres a cada cop que se n'hagi de fer un. I a més, si és una membresia de contingut, restringeix aquest contingut. Què vol dir això? Que si aquesta persona no és soci, no ha pagat o no té aquest accés, no veurà el contingut. Apareix un missatget molt bonic, que també el pots dissenyar d'una forma estratègica, normalment per això amb un candau, dient que aquest contingut està restringit només per socis subscriptors del membership. Si et vols apuntar, et pots apuntar aquí. És el que tanca el contingut, és el que processa els pagaments recurrents. Aquí he posat els tres exemples, perquè de plugins de membresia n'hi ha 50.000, n'hi ha molts. Aquí també seguiria el mateix procediment que en el cas dels temes. Buscaria un plugin de membresia amb cert recorregut, amb certa autoritat, que tingui suport per si hi ha algun problema darrere. Sobretot, si vols provar, pots provar amb algun plugin que trobis en algun repositori por ahí que sigui gratuït, però jo sempre dic, pagueu la llicència, els desenvolupadors han de poder menjar, s'han de poder mantenir. De fet, és un tipus de membership, bé, la venda de plugins recurrent, perquè aquest donen aquest suport de forma recurrent, aquesta dir, ostres, és que ara no sé què m'ha passat amb aquest subscriptor, que no li processa el pagament, o hi ha algun problema, o aquesta actualització no m'acaba de funcionar. Doncs tens algú a qui preguntar, i aquesta persona pues, respondrà pel plugin que ha desenvolupat. Doncs jo crec que és fonamental tenir aquest punt i també aquest llarg recorregut, doncs, que siguin plugins que s'integrin amb el màxim d'eines que tu necessitis, per exemple, proveïdors d'email marketing o altres eines que puguis necessitar.
que a vegades ens enamorem del primer que trobem de mira, aquest sembla que és barat tu i fa no sé què, i després ens trobem que precisament no s'integra amb el proveïdor d'email que fem servir. Doncs intentar buscar aquests requisits. Avui us parlaré de tres, quatre, que són els que he utilitzat més, són dels que tinc referència i els que us puc recomanar. I també ho faré des d'un punt de vista de què fa cadascun d'aquests plugins. En aquest cas tenim Resty Content Pro o Paid Memberships Pro. Són dos plugins que el que fan és restringir el contingut i ja està. O sigui, seria aquesta part de restricció pura i processen els pagaments recurrents. Fan aquestes dues coses, però ja està. Amb aquests plugins fem això. Tenim Easy Digital Downloads, més les extensions, perquè Easy Digital Downloads és un e-commerce de producte digital, de descàrregues digitals, i afegint el seu add-on de Content Restriction, que ho digui bé, i de pagament recurrent, també crees aquesta part de membresia. Aquest plugin, segon, és molt interessant, perquè en aquest perfil d'algú que ja està oferint els seus serveis digitals, et pot interessar vendre'ls de forma puntual, de forma individual, aquest plugin et deixa. També et deixa vendre descàrregues de forma puntual, per exemple, un curs, i ja està, sense aquest pagament recurrent, també t'ho deixa fer. Pots vendre e-books, pots vendre arxius, això ho tens resolt. I a més, amb aquest add-on de Content Restriction, pots crear la membresia, et fa aquests pagaments recurrents i tens aquest apartat en el que sí que pots restringir aquest contingut. O sigui, és un combo bastant interessant en el cas que vulguis tenir les dues coses, la membresia i a més combinar-la amb aquests serveis o productes digitals de venda puntual. És el que fem servir nosaltres, per exemple, ho hem fet servir molt de temps. També ara últimament hem utilitzat Resty Content Pro només en la restricció pura, perquè per exemple Resty Content Pro té una cosa que no té IDD, que és restringir el contingut passat, que en aquest cas ens va interessar fer-lo servir, perquè era tu entres en una data en concret i tens accés a partir d'aquella data als continguts, i en els anteriors no. Això també barrejat en certes estratègies de màrqueting pot ser interessant. Això per exemple Resty Content Pro ho té, Easy Digital Downloads no. Llavors és triar més o menys el plugin segons la necessitat que puguis tenir. Jo aquí també recomano intentar tenir una certa visió de futur, sense obsessionar-se, però de dir quin pot ser que encaixi més amb el que jo necessito en aquest moment. El que dèiem, si és un professional que ja ofereixes serveis puntuals i afegeixes la membresia, possiblement IDD sigui més adequat que Resty Content Pro. Però en canvi, si dius, no, és que si jo vull aplicar això de la restricció parcial de contingut anterior, doncs optis pel primer. A veure, que pots tenir-los tots alhora, no és el més recomanable ni el més eficient, és obvi, però us ensenyo les bones pràctiques. És la idea aquesta de tenir certa projecció i triar l'eina en aquest moment doncs, que s'encaixi més a nosaltres. I l'últim és el WooCommerce, que no sé si us sona, és el gran plugin per el que seria l'e-commerce. Aquí l'avantatge és que podem ja fer l'enviament físic, és ideal per aquest tipus de memberships de producte, en el que tens aquests enviaments de producte físic recurrent. I, òbviament, és WooCommerce més extensions. Aquí tenim els subscriptions i el memberships. Aquest normalment té un cost més elevat. Si fas tot el combo, el preu és bastant interessant. Jo també us diria, si no teniu producte físic o no teniu una combinació una mica estranya, perquè a vegades dius, és que jo estic venent a Llatinoamèrica i necessito ficar diferents divises, o necessito una integració molt concreta amb certs plugins. O sigui, WooCommerce s'ho menja tot, perquè normalment els desenvolupadors programen, tenen moltes extensions complementàries que t'ajuden a fer això. Però si no és en cap cas d'aquests, amb Resty Content Pro, IDD o inclús Paid Memberships Pro, que en aquest cas és gratuït, tu pots començar de forma gratuïta, és un plugin que va superbé, per aquesta restricció pura, l'únic que la versió gratuïta no té el suport. Aquí sí que si tens algun problema i vols consultar, tocarà pagar per passar per caixa. Doncs els dos primers jo crec que són els més ideals, perquè són lleugers, fan el que necessites, s'integren amb tot, i tenim sempre doncs, WooCommerce, doncs, que s'ho menja tot una miqueta, no? I òbviament, si tens enviament de producte recurrent, doncs necessitaràs aquest plugin i aquesta extensió. I us he fet tot aquest rotllo per acabar dient que també si comences, inclús pots començar sense plugin de membresia, perquè us explicava que hi ha el tipus de servei, si tu estàs oferint un servei recurrent, l'únic que necessites és processar aquests pagaments recurrents, no necessites restricció de contingut, per exemple. Llavors, amb una passarel·la de pagament
i l'email de tota la vida en tindries prou. En aquest cas, sempre recomano Stripe. Des de Stripe es pot crear una subscripció, ja tens aquests pagaments recurrents, i simplement comunicar-te amb el teu client a través de l'email. Per exemple, doncs, jo ofereixo aquest servei de manteniment web de forma recurrent, doncs me'l contracta a través de Stripe i jo m'encarrego de comunicar-me i anar-li, doncs, enviar-li l'informe mensual o dir-li, mira, aquí hem tingut aquest problema, o ell es comuniqui amb tu per dir, és que aquest usuari no pot entrar, no sabem com ho hem de fer. O sigui, pots mantenir tot el que seria la part de servei i oferir-lo a través de l'email i els pagaments recurrents a través de Stripe. Això és el concepte de membresia mínima viable. Això es pot extrapolar inclús amb les de contingut. Pots començar d'aquesta manera. Si dius, vull començar tan a poc que no monto ni la web, puc crear aquest pagament recurrent a través de Stripe i enviar inclús aquestes formacions a través del correu electrònic. O sigui, pots començar per aquí, veure si hi ha interès en aquesta audiència, si la gent et comença a comprar, i anar desenvolupant a poc, no? I aquí ja crearàs tota la resta de la web, tota la resta d'estructura. I ara me'n vaig al disseny. Disseny per membresies a WordPress. Aquí assumim que sí, que la creem en WordPress. Sabem què necessitem, sabem què necessita el nostre usuari, la nostra audiència. Sabem inclús quin plugin farem servir. Llavors, com ha de ser el disseny d'aquesta plataforma? Com ha de ser el disseny d'aquest lloc web fet en WordPress especial per membresies? Sempre indico que sigui senzill i clar. O sigui, que siguin interfícies en les que precisament el contingut sigui el protagonista, més quan moltes vegades el que estem oferint precisament és aquest tipus de membership, és aquest contingut. També que segueixin aquesta jerarquia, aquest ordre, perquè la persona que entri sàpiga què ha de fer en cada una de les pàgines. Si estem a la pàgina de venda, sàpiga que ha de comprar i s'ha de subscriure. Si estem en la pàgina d'accés, doncs que hagi d'accedir, i un cop ha accedit, doncs tindrà aquesta intranet en la que trobarà els continguts, trobarà la seva àrea d'usuari, ho tindrà tot clar i fàcil de trobar. També que tingui aquesta navegació fàcil, o sigui que no haguem de fer 50 clics per comprar, sobretot. Quan estem accedint a la plataforma podem afegir-ne algun més. Això, si tenim una estructura de més acadèmica, de cursos, lliçons, mòduls inclús, doncs òbviament anirem entrant dintre de cada contingut. Hi ha certa partimisimitat, però no cal afegir més clics del compte si amb un o dos ho tenim resolt. També cal que tingui aquesta coherència visual. Aquí és quan comencem a integrar la part de marca corporativa que tingui el projecte. A més, doncs, utilitzem aquests colors, aquestes tipografies, icones reconeixibles, a més, icones que inclús poden ser reconeixibles fora de la nostra web. Per exemple, el menú hamburguesa de mòbils, tothom reconeix que aquelles tres línies és un menú. Innovar és molt guai, és molt divertit, però hi ha moments en els que allò saps que la persona sap que és un menú. Si li fiques un altre símbol, potser es perdrà. Aquí, en les membresies, el que busquem és que la persona l'utilitzi, s'hi senti còmode i potser no és el moment d'innovar, en resum. Que ficar-ho fàcil, clar i reconeixible. I que sigui coherent en totes les pàgines. És com us comentava, inclús si estem desenvolupant aquesta membresia com un annex del que ja tenim creat, no?, d'aquesta marca personal en la que oferim serveis professionals i estem creant aquesta membresia, doncs que tingui tot en comú és bastant recomanable, perquè ens reconeixeran a nosaltres com a marca i no serà estrany, no? Perquè si tu de cop i volta entres al club.membresia.com i canvien totalment, potser l'usuari dirà, ostres, no sé on m'he ficat, no sé on estic comprant, no sé què estic fent. No? Doncs que tingui aquesta coherència és molt recomanable. Un punt també clau en el disseny de membresies és l'usabilitat i l'accessibilitat. Perquè, com us comentava, ens interessa que les persones utilitzin la plataforma i que s'hi estiguin i que la facin servir i, a més, acabin contents per treballar aquesta retenció dels alumnes, dels usuaris recurrents. Perquè, com us comentava a l'inici, pot ser un motiu de cancel·lació el fet de que no trobi el que està buscant o de que sigui un disseny complicat, barroc, que li faci l'experiència, doncs, no agradable, o inclús que hi hagin errors o hi hagin problemes dintre de la plataforma. Aquí, amb la usabilitat, és tan senzill com
que faci servir aquests elements fàcils d'entendre i utilitzar, o sigui que els menús normalment doncs, els trobis de dalt a la dreta, que es pugui sortir d'aquesta part d'intranet creada només per aquests subscriptors, que es pugui comprar de forma senzilla, que la navegació sigui fluida, que sigui fàcil, i a més també cuidar aquesta accessibilitat, que aquesta web es pugui fer servir pel màxim de persones possible, tingui les habilitats que tingui. Si podem cuidar aquests punts, també és més que interessant. I aquí també tornem a apuntar el punt de que es pugui adaptar al màxim de dispositius possible, o sigui, que sigui responsive, que es pugui consultar des d'un mòbil, des d'un ordinador, i a més que puguis fer aquests ajustos específics per cada una de les interfícies. I un punt també bastant interessant i bastant clau és aquesta retroalimentació. La persona que entra a una membresia fa accions, fa l'acció de comprar, per exemple, i cal tenir clar quina acció es fa en aquella pàgina i a més si hi ha algun problema que el marqui, si per exemple s'ha descuidat doncs, de posar l'email que és un camp requerit per la compra o s'ha equivocat en la targeta a l'hora d'apuntar-la, doncs que això es marqui en aquests formularis, que avisis a la persona que s'està equivocant i que sàpiga per què s'ha equivocat. Doncs aquest punt també és interessant. També el punt de canvi d'estat, que puguis saber en quina pàgina et trobes, amb el canvi de colors, amb els actius dels menús, per exemple, que sàpigues en tot moment on estàs i com pots tornar endarrere. Bueno, això són punts que es poden treballar en aquest disseny. Perdona, et puc preguntar alguna cosa? Sí. Tots aquests elements que has, dels quals has parlat ara, per a mi, el meu punt de vista, són els bàsics per qualsevol pàgina web. Sí. Si vols captar o vendre algú, no sé, una persona que fa una pàgina web o que sigui un portfolio artístic, això és diferent, és només per posar-se, la gent la vegi, per una persona que vol proposar un servei o un producte o agregar gent, em sembla que són els bàsics, però m'agradaria que tu em diguis per què aquests bàsics serien diferents o serien més importants per a pàgines de membresia, justament. On seria la diferència que si els compares a una pàgina web normal? Sí, sí t'entenc. En aquest cas seria la part més d'usabilitat i accessibilitat, usabilitat. Tu el que busques en un lloc web de membresia és que la persona entri i l'utilitzi. És el que comentava, sobretot en aquestes de contingut, que està passant, o sigui, la transacció d'oferta recurrent està passant a dintre del lloc web fet en WordPress. Per tant, s'ha de cuidar aquesta usabilitat. La persona ha de saber com apuntar-se, com accedir un cop s'ha apuntat, que entri en aquest intranet, que és diferent, serà diferent a la pàgina de ventes que ha trobat en un inici. També una recomanació és que canviï, que se n'adoni que està en un punt restringit. Això és senzill de fer canviant el menú, per exemple. I allà tens aquest accés directe als continguts, ben ordenats, ben classificats, ben categoritzats. També tens aquest accés a la seva, al seu perfil, que allà, per exemple, tots els plugins de membresia et creen aquesta pàgina en la que la persona pot veure a quin dia s'ha apuntat, fins a quan serà la renovació, per exemple, o el botó de cancel·lar, doncs que digui, ostres, no vull formar part de més d'aquesta membresia, doncs que ho tinguis fàcil aquest, prendre aquesta acció, no? Tenir aquest control de dir, doncs, marxo, ja no necessito el que m'estàs oferint de forma recurrent i ho puc fer d'una forma senzilla. Això sembla molt bàsic, com bé has comentat, és imprescindible en qualsevol pàgina web que hi hagi aquestes transaccions en els e-commerce, en les membresies, perquè a més és de forma recurrent. Si és una part corporativa és més com un escaparate, no? És com un... Que també jo crec que també hauria de seguir aquests preceptes, però no passa res més que dir, bueno, i potser sí que deixes l'email, fas aquesta captació de mails i ja està. Però quan estàs oferint precisament el que és la proposta de valor recurrent, és clau que sigui usable, accessible i que tingui aquest disseny clar i senzill. Sembla que hauria de ser així, però moltes vegades no és així. O moltes vegades ens compliquem o ho fem com molt barroc, no? També és un clàssic de que ho vulguis mostrar tot en la mateixa pàgina. Pues coordena-ho en un intranet, amb diferents pàgines, amb aquest menú que sigui fàcil d'accedir, a més amb un sol clic, un cop hagi accedit, tenir aquest control de que la persona pugui marxar quan ja digui, pues mira, ja el que m'ofereixes doncs, no m'interessa, puc cancel·lar, tornar a reemprendre. De fet, el cancel·lar jo ho recomano. Com a usuari, dona bona experiència que tu puguis decidir quan marxar sense haver de donar més explicacions. El CEO, el gestor, el director de la membresia ja es buscarà la manera de demanar-te per què has marxat si vol, si li interessa.
però que puguis prendre tu l'acció i no hagis d'enviar una carta als Reis Mags demanant que et facin la baixa, no? Que això també amb altres serveis recurrents sol passar i és una mica pesat. I al final, a les membresies, això que ens interessa és que la persona entri i vulgui tornar a entrar i vulgui tornar a entrar i l'ajudem, l'acompanyem de forma recurrent precisament a solventar aquest problema. Sigui en forma de contingut perquè s'està formant amb nosaltres, sigui en forma de servei, sigui en forma de producte. Doncs que sigui fàcil. Seria la part distintiva respecte a un e-commerce, que tu potser, sí, fas la compra, també, òbviament, la landing de venda ha de ser clara, ha de ser senzill trobar el botó de compra. Has de dirigir la persona on vulguis. Cap on vulguis que vagi, no. Correcte, però clar, l'e-commerce, un cop t'ha comprat, possiblement ja s'acabi allí. Pot ser que no et compri cap més producte. En una membresia, hi ha més darrere. Diuen que has de fer sentir a la gent que ha passat d'una àrea a una altra. Sí. Ha fet un estapa a més i que senti aquesta diferència. Sí, sí, sí. I també, per exemple, es dispara els onboardings o els emails automàtics. Doncs, per exemple, en una membresia del plugin també que automatitza és que la persona rebi certs emails de forma automàtica, l'email de benvinguda, que pot contenir precisament, mira, doncs per accedir al membership ho has de fer des d'aquest enllaç. A més, jo et dic quines són les meves normes de participació dintre de la comunitat. A més, pots tenir aquest procés de benvinguda, d'onboarding, que també és bastant clau en les membresies, en aquest tipus de plataformes. Perquè tu et fas més pròxim, li expliques com funciona, perquè hi haurà aquest contacte recurrent, aquest vincle recurrent. Encara que a vegades em sembli que només és oferir aquest contingut, però sí que hi ha aquest punt de cuidar aquest client perquè, evidentment, l'estàs fidelitzant, no? Tu vols que t'acompanyi el màxim de temps possible. Doncs en aquesta part de pàgines, que al final és el que es va creant dintre de WordPress, es creen aquests emails automàtics, es creen aquestes pàgines perquè la persona pugui consultar aquesta informació. Ho fa bastant diferent a altres plataformes. Per exemple, una simple web corporativa, doncs no tenim res de tot això. En un e-commerce podríem tenir cert punts, però potser tampoc són, no acaben de ser en aquest punt, perquè tens una venda puntual, no tens la venda recurrent. També un altre punt que jo crec que la clau és que hi hagi aquest intranet que canvi, la persona sàpiga que està dins del contingut, que sàpiga que està dins del seu perfil, inclús que allà puguis afegir aquest contacte directe amb tu, que puguis oferir doncs, aquest suport o aquest, ei, pregunta'm el que necessitis, no? Doncs aquest que es fa distintiu a altres tipus de negoci. Casos pràctics de com fer aquest disseny, de com aplicar aquest disseny que us deia de que sigui clar, concís i que vagi al gra. En el procés de registre, és el que comentàvem, doncs que sigui molt fàcil. També pots tenir un... De fet, això seria comú com amb un e-commerce, no? Que la compra sigui senzilla de fer. Però, per exemple, en les membresies, normalment ens compliquem bastant la vida, no? De dir, demanem totes les dades de facturació, totes les històries, inclús la direcció de correu física, que dius, no fa falta, perquè possiblement la teva membresia és de contingut i la direcció de correu postal no la necessites per res. O si la necessites, pot ser que li demanis més endavant al teu usuari, un cop ja hagi accedit, per exemple, a la seva pàgina de perfil, doncs allí pot reomplir aquestes dades de facturació i inclús pots automatitzar que s'eliminin aquestes factures de forma automàtica si és necessari. O sigui, en aquest punt seria fer el procés de registre, de subscripció el més fàcil possible, amb un clic, o sigui, botó de landing de venda, botó de subscriure's, que vagis al checkout, que vagis a omplir email, dades de pagament, que seria la targeta, comprar i ja estàs subscrit. Llavors, després, si tu necessites més dades, ja les hi demanaràs. Però això simplifica el fet de que puguin entrar. Evidentment, el pagament recurrent es fa automàtic, que per això tenim la passarel·la de pagament o tenim el plugin de membresia que ens ajuda a automatitzar. O sigui que això ja va sol. I si la persona no renova pel motiu que sigui, doncs perquè no té saldo la targeta, perquè qualsevol història, doncs és el mateix plugin el que tanca aquest accés i avisa també de forma automàtica. O sigui que això ho tenim solventat. El punt que comentàvem, doncs l'àrea de membres que sigui intuïtiva, no? Que tinguem aquesta intranet creada específica per aquestes persones que ens han pagat,
Normalment tenim aquest accés als continguts, tenim aquesta pàgina de perfil, tenim aquesta pàgina de formulari de suport i també tenim la part de sortir, no? Que puguem desloguejar-nos i sortir de la part més privada. Un altre punt, la comunicació que us comentava, que puguis comunicar-te de forma fàcil per e-mail o inclús si vols muntar de forma paral·lela aquests grups privats de suport, però si ja que estem a WordPress ho fem des de dintre, no? Podem tenir aquest formulari de suport de comunicació directa amb aquests usuaris de pagament. Que sigui fàcil. No, correus electrònics, tampoc cal muntar una gran infraestructura perquè també normalment tendim a això, a buscar la gran història i després les persones són les primeres que no l'utilitzen, no? Que sigui fàcil poder-te enviar un email de contacte, d'acord? I un tema recomanable en les membresies de contingut és que, d'acord, el contingut que ofereixes és premium, tu l'estàs restringint, però ja que estàs creant aquest contingut de forma premium, el pots posicionar. O sigui, pots utilitzar el que es coneix com a restricció parcial de contingut. Tu pots posar aquest títol, pots posar una petita descripció perquè posicionin els motors de cerca i simplement doncs, en restringir la part realment que t'interessi. En aquest cas doncs, pot ser el vídeo formatiu, pot ser una descàrrega, pot ser el que tu ofereixis als teus socis. Però ja tens una part que posiciona els cercadors. I també si ho fas amb certa vista en el tema SEO, doncs pot ser molt útil. Es pot restringir de forma total també, o sigui que tu tinguis allò totalment tancat i ja està. Però ja que s'està creant aquest contingut, doncs és que aprofiti i si estàs solventant el problema d'una persona possiblement pugui solventar el de moltes altres, o sigui que el podem utilitzar. I ens anem a aquesta part de disseny de la identitat de marca, que és que puguem destacar aquesta marca de la membresia. Pot ser que ja sigui la teva marca, la identitat visual que ja tinguis, la puguis integrar en aquesta part de la membresia. Pot ser que l'estiguis desenvolupant totalment de zero. I en aquest cas sempre recomano que puguis tirar del que ja tinguis creat, perquè és molt més senzill que funcioni amb menys esforç. Ja costa arrencar una marca, doncs si en tenim dues o tres en paral·lel serà més complicat. Doncs que ho puguis aprofitar. Aquesta marca que s'adapta bastant a aquests problemes de la teva audiència. Tu ja t'estàs com escoltant, preguntant i estàs com adaptant aquesta audiència, però també des del teu punt, no? Des dels teus propòsits, els teus valors i la teva missió. En aquest cas, també tu, diguem que ja et dirigeixes a aquesta persona, estàs buscant aquest públic objectiu que t'has imaginat, no cal anar a per tothom, o sigui, internet és prou gran com perquè tinguem certs clients i que ens puguem entendre, no? Que tinguem aquesta alineació entre valors. I llavors tu estàs oferint aquesta solució, aquest problema, aquesta transformació, aquesta persona que precisament té cert neguit, cert dubte. I això com es plasma, no? En WordPress, en el disseny, doncs tens aquests colors, tipografies, que ho he deixat al final perquè al final, a veure, me tiro piedras encima, però una membresia sense disseny pot ser una membresia totalment funcional, usable i que faci el que ha de fer. Però òbviament si tenim tota aquesta capa, no?, de coherència, de bones pràctiques, inclús d'una bona elecció de colors corporatius, que tingui una bona tipografia, que es llegeixi bé, que també ens ajudi a jerarquitzar els continguts, doncs segurament serà una membresia que captarà més i que també retindrà més els seus usuaris. I també triar aquestes imatges, elements visuals, doncs precisament per ajudar a reforçar tot això que estem dient, no? Que ens ajudi a comunicar doncs, el que nosaltres volem transmetre i també comunicar com podem ajudar aquesta persona que s'està subscrivint a la nostra membresia. I això sembla tot com molt senzill, molt fàcil, però et vas trobant casos, exemples, en els que dius, per què t'has complicat tant la vida si amb alguna cosa més senzill, més simple, més immediat, sense tantes parafernàlies ni tantes coses, doncs funciona millor, no? M'agrada parlar-ho d'aquesta manera perquè és com integra la teva marca, fes-ho de forma senzilla i com més clar, doncs millor. I a mi també m'agrada passar l'apartat de, molt bé, estic dissenyant, tenim aquí com certes bones pràctiques,
Però si no mesurem i analitzem si ha funcionat o no ha funcionat, no sabrem realment què està passant. Aquí és medir aquest disseny, no? Com ho medim, això? Doncs, per exemple, amb Google Analytics, inclús amb el proveïdor d'email, no? De si estem captant més o menys emails amb aquesta pàgina que hem creat i dissenyat per captar aquests leads per email, inclús també en Stripe, en ventes, si estem veient que venem subscripcions, serà que precisament, per exemple, la pàgina de captació de venda doncs està funcionant, doncs perquè ens estan entrant subscriptors. Aquí, punts fonamentals, doncs aquest trànsit en aquestes pàgines en concret. Doncs si tenim trànsit en aquesta pàgina de venda directa, o si tenim trànsit en aquesta pàgina de captació d'emails, doncs medir si realment està arribant aquesta pàgina algú, perquè si no veiem que no hi ha trànsit, possiblement no omplim la membresia perquè no hi haurà, si ningú ho veu, ningú entrarà. Aquí també és mirar aquests 100% de conversió que comentava, no? De dir, en aquests diferents passos, doncs per exemple, si la meva estratègia de captació per la membresia és primer demano l'email i després faig una seqüència d'email marketing, doncs veure doncs, quins tants percents de conversió hi ha en cada pas, sempre se'n van perdent, doncs veure quin tant percent hi ha en la captació de l'email, després en aquella pàgina en la que estàs venent, doncs també quin tant percent hi ha de conversió i anar revisant. I en el punt en el que veiem que això està com baixant, doncs revisar la pàgina en qüestió, donar-li una ullada i veure quins canvis podem fer per millorar i tornar a pujar aquests tant percent. També revisar el que serien aquests flux de navegació o de comportament, no? De dir, el que dèiem a l'inici, què fa una persona quan compra la subscripció? Aquests passos, hi ha en algun punt que veiem que es perd, perquè no seria el primer cop que l'enllaç de compra, per exemple, no funciona. És a dir, què ha passat? No? De dir, ostres, és que hi ha moltes visites en aquesta pàgina, però no acaben de comprar. Doncs primer revisa a veure si l'enllaç funciona, i si l'enllaç funciona, segueix revisant altres coses, llavors potser sí que pots fer canvis en el disseny, inclús, és el que comentava abans de tot, no? El test A-B, de dir, pots tenir dues pàgines amb certs canvis i revisar, no? Per això m'entro en un altre berenjenal, però seria l'ideal, que tu puguis preparar dues propostes i veure quina de les dues funciona millor en cada moment. També en aquest punt de la taxa de clics, també veure si les persones omplen els formularis. En una membresia pots demanar aquest feedback a les persones que l'estan utilitzant. De tant en tant pots enviar enquestes de dir doncs, a quin punt estàs utilitzant més, quin contingut t'interessa més. Això ho pots fer des de la web. Si el teu contingut és en vídeos, també ho pots controlar des de l'allotjament de vídeo, allà de veure doncs, en quin punt del vídeo s'han quedat, o si realment potser te n'adones que ningú està mirant els vídeos i llavors potser et planteges fer servir un altre format o fer un altre tipus de contingut, perquè també el més típic és això, aquest vídeo enllaunat, i últimament potser veiem que la tendència és que les persones necessitem més aquest contacte, no? D'aquest acompanyament. Llavors potser és més interessant fer aquestes sessions en directe de formació, que de fet és el que estem fent ara aquí, que potser a les persones els agrada més això que no entrar allà amb 300.000 vídeos que no saben ni per on començar i inclús potser no tenen recolzament darrere, no? De no poden ni preguntar. Doncs tenir aquest punt, no? De també aquest compromís amb els usuaris que ells tindran amb nosaltres, per això ens paguen de forma recurrent, però nosaltres també tenim amb ells, tenim aquesta part de solventar de forma recurrent el que estàvem buscant, no? Que és el que els hi podem oferir. Llavors podem tenir els formularis d'enquestes, inclús si tens comentaris, també veure allà si hi ha participació, si la membresia és de comunitat, si és en un fòrum o inclús si és fora de WordPress en un grup, veure si realment hi ha interacció, si veus que la gent l'utilitza i, home, si tu estàs representant una comunitat, tens un paper fonamental de ser el membre més actiu, el que participa, dinamitza i diguem que anima una mica que les persones doncs, entrin, que vegin que hi ha moviment i que poden participar, perquè també hi ha un punt que a la gent a vegades li fa vergonya comentar segons què, li costa de començar. Després pot ser que hi hagi certes persones que agafin el cotarro i et portin la comunitat, que seria genial, però normalment no sol passar. I el que és fonamental, per això m'agrada afegir aquesta part de medir, no? De veure també aquests números, si veiem si funciona o no, és que al final un lloc web, igual de membresia o qualsevol lloc web, està viu.
hi ha canvis, les tendències van canviant, els hàbits dels nostres usuaris van canviant. D'anar fent aquests ajustos, aquestes modificacions, veient precisament aquests números, veient on podem millorar, on podem canviar aquests formats, on podem inclús canviar l'ordre del botó de compra o on podem situar els diferents elements. Això. El bon disseny pot millorar la confiança, la credibilitat i la interacció dels usuaris amb el lloc web. Aquí m'he deixat el lloc web. I això és fonamental en una membresia, perquè com dèiem, necessitem, volem que la facin servir. Clar, en la membresia tenim la part de captació, estem buscant nous clients, però també tenim una part molt important que és la de retenció. Busquem que les persones que ja estan dintre el membership, les persones que ja l'estan utilitzant, l'utilitzin el màxim de temps possible, perquè sempre ens costarà menys que captar noves persones. O sigui, també hi ha aquest punt de són com dos potes, la part de tenir nous socis, nous clients, però també la part de retenir. O sigui, que com més temps estiguin allà i menys cancel·lacions tinguem, doncs molt millor. I això sí que un bon disseny ens ajuda en aquesta part més visual, més usable, que sigui més fàcil d'entrar, d'accedir, de que es pugui fer servir d'una forma còmoda, que se n'en recordin i sobretot també que ens recomanin, que diguin, ostres, és que mira, a més he après a fer tal o m'ha ajudat a fer tal història i t'ho recomano perquè a més entres i a la web ho trobes tot a la primera i és molt fàcil de navegar, inclús doncs em sé en quin contingut m'he quedat. Això es pot complicar tant com vulguem, no? Doncs busquem aquesta part de fàcil captació, de retenció i si ens recomanen, doncs molt millor. I ja està. Preguntes. Jo no sé si m'he allargat, no m'he allargat, que jo coco la directa.